Fa 4 anys i som on som, després de guanyar un referèndum d'autodeterminació que la gent organitzada va protegir i fer possible contra les porres i la repressió de l'Estat i que una gran majoria de la societat catalana, fos independentista o no ho fos, va sortir al carrer per recolzar-la, en contra de la brutalitat policial i la persecució del dret a decidir. Aquella jornada de l'1 i la del 3 és brúixola. És brúixola. Ens mostra el camí pel que hem de transitar per avançar cap a la independència. D'aquella jornada n'hem de treure els aprenentatges i anar més enllà. L'1 d'octubre no pot ser un fre, ha de ser un motor per avançar. Aquests dies s'ha parlat molt de la proposta de resolució del referèndum i vull explicar per què situem el referèndum a l'horitzó d'aquesta legislatura. Nosaltres hem sigut clars des del primer moment. Tenim un gran escepticisme amb aquesta taula del diàleg. Aquesta proposta de resolució planteja un pla B a la taula de diàleg, un pla que permet generar tensió amb l'Estat, perquè no podem fer pas com si no hi hagués conflicte. El conflicte hi és. La proposta d'un nou referèndum dibuixa un horitzó que vol ser palanca per reactivar el conjunt de l'independentisme en un full de ruta clar cap a un nou referèndum i cap a generar condicions per fer-lo possible i efectiu. Escòcia té previst celebrar el seu referèndum, un nou referèndum el 2023, sumem-hi, posem el debat sobre el dret a l'autodeterminació a l'agenda internacional, a l'agenda política europea. És una bona oportunitat que hem d'aprofitar. Per avançar cap a la independència, caldrà que l'independentisme faci seva l'agenda social del país. La lluita cap a la República Catalana ha de ser també la lluita per un país més just al servei de la gent treballadora. Per això insistim en aquest gir a l'esquerra. I dues, moltes de les propostes que hem fet, que portem avui, ja es van presentar al primer debat de política general on hi va ser la CUP, fa 8 anys. Seguim amb els mateixos reptes socials i econòmics de país i nosaltres seguim amb el mateix compromís. Aposta per una sanitat de titularitat i gestió i aprovisionament públic. Després de les retallades de 2010, el sistema públic sanitari no s'ha recuperat i amb la Covid-19 les greus mancances han quedat al descobert. Sobre l'escola inclusiva, un dels grans reptes pendents del nostre sistema educatiu, que encara és excloent. Sobre el dret a l'habitatge, els demanem fixar la partida pressupostària en un mínim de 1.000 milions d'euros en polítiques d'habitatge i expropiar els pisos buits per incrementar el parc públic, distribuir la riquesa mitjançant la implementació de la renda bàsica universal, un model industrial propi que fomenti el cooperativisme i la reconversió cap a un model basat en la innovació, aturar els macroprojectes especulatius com els Jocs Olímpics d'hivern, el circuit de Catalunya o l'ampliació de l'aeroport. Ja ho hem dit moltíssimes vegades. Fa falta un canvi de model que també faci front a l'emergència climàtica i que garanteixi la sobirania energètica. I, sisplau, constituïm ja l'empresa energètica pública, és una emergència absoluta. Proposició sobre reforma agrària. Cal avançar en un banc de terres repensant el model agrari actual i garantint els drets laborals de les temporeres. Pel que fa a la llengua i la cultura, exigim un pla d'emergència cultural per garantir el dret d'accés a la cultura i mesures específiques per garantir també l'accés a l'aprenentatge i l'ús de la llengua catalana. Per últim, 3 elements cabdals: retirar distincions i homenatges al lladre i corrupte Joan Carles de Borbó. En matèria repressiva, retirar totes les acusacions particulars contra manifestants i activistes polítics, deixar d'aplicar la llei Mordassa i no col·laborar en les batudes racistes dels cossos policials espanyols. I per últim, dur a terme un referèndum d'autodeterminació abans no finalitzi la present legislatura, com ja hem parlat a bastament. Fa 4 anys i som on som. Els partits pilars del règim del 78
Ens diuen que hem de passar pàgina, que hem d'oblidar aquesta esperança mentre apliquen una venjança repressiva ferotge. Aquells dies vam exercir poder popular de debò, sense por, i érem moltes. I això els espanta, això els posa en perill. Això els esquerda el sistema de poder on acomoden les seves xarxes extractives per lucrar-se esprement les nostres vides. La nostra autodeterminació debilita els seus tentacles. Per això volem exercir-la. Ens diuen que no la podem exercir, doncs l'exercirem tantes vegades com calgui. Així que acabo fent present avui en aquest ple i en aquest debat de política general, fent present el suport explícit a les encausades pel 23 de setembre. Les porto aquí. La repressió que no s'atura i que pretén destruir la vida de milers de persones, i ja anem per les 4.000, no pot quedar fora d'aquest hemicicle, no pot quedar fora d'aquest debat de política general, si volem que de veritat la política sigui útil a la vida de la gent. Per deixar d'estar atrapades en el passat, sí, per deixar d'estar atrapades en el passat d'una Constitució opressiva amarada del franquisme que ens ha portat a l'emergència democràtica i el passat d'un sistema econòmic depredador que ens ha portat a l'emergència climàtica i l'emergència social, nosaltres som aquí per impulsar aquest canvi imprescindible que reclama el carrer, lluita a lluita, i per portar-hi la veu de tantes represaliades per la repressió d'un estat demofòbic, per les del 23S, per les del Holi, les multades pels desnonaments i tantes més, el millor homenatge, la victòria. Visca els Països Catalans lliures.